dia a tots i benvinguts al nou capítol de Casa Nostra. Avui, després de, diversos mesos, no sé si d'intentar aconseguir aquesta exclusiva, tenim així a Jaume León, alcalde de Llíria. Com estem? Molt bon dia. Home, soc Jaume Miguel, perquè si no mon pare... Vaig a dir, la culpa és del càmera, que sempre diu Jaume León. No, a Això veure, tinc que dir-ho. és de veres, ma mare... A veure, Joan Manuel, què passa? El tercer és Miguel. És Miguel, clar. I Miguel, al ser un nom, la gent se'l vota moltes voltes, passava molt sovint, i entonces a mon pare l'eliminen i passa el León, que també com és molt conegut per ma mare, però és igual. Se m'ha entès. Se m'ha entès. Ja, pues anava a començar en un error, com sempre. No passa res. Pues bé, Jaume, la veritat és que moltíssimes gràcies per donar-nos l'oportunitat de conceder-nos aquesta xicoteta entrevista i em sap molt mal que Llíria de Time us ha furtat l'exclusiva. Ahir ha sigut un col prou dur, però moltíssimes gràcies per concedir-la i la idea era preguntar-te què ha sigut per a tu convertir-te en alcalde de Llíria? Que ha sigut convertir-me en alcalde de Llíria. Què ha representat per a tu convertir-te en alcalde? A veure, ser alcalde suposa responsabilitat i també un orgull. Jo no havia pensat en la vida ser alcalde de Llíria, jo soc funcionari de l'Ajuntament, sempre m'ha agradat la vocació pública, el servei, el treballar per coses, he estat en l'associació, he estat en el club de bàsquet, he estat en l'atletisme, he estat en moltes associacions també, sempre fent associacionisme, no? I participar en coses, i arriba un momentet en què consideràvem que n'hi havia que fer una aposta per un canvi també, i em vaig presentar. La veritat és que ara mateixa n'hi ha una part que és de moltíssima feina, que la gent no la veu, però una part també de moltíssima satisfacció, sobretot per treballar per Llíria. I què és el que me suposava? Dic, jo no soc polític professional, ni vaig ser polític professional. Jo treballo pel meu poble en la política local. Per tant, crec que n'hi ha que adaptar com som a la política. No hem de fer nosaltres grans canvis, no. Al final, és ir pel carrer, parlar amb els veïns, intentar solucionar i ajudar a totes les persones que puguem, i a partir d'ahí, un projecte de ciutat de com ens agradaria la Llíria que volem, que és el que portàvem també en campanya, no? On volem viure, com a una persona més, a partir d'ahí treballar sense descans, per a que la ciutat estigui millor i tota la ciutadania de Llíria s'hi trobi més a gust i vulgui continuar vivint en Llíria. O sigui, que has vist el canviar una posició d'alcalde no com a estar per damunt del poble, sinó tot el contrari, com una oportunitat per a ser un ciutadà més, ser el primer ciutadà, no?, que està per allà també. Sí, al fi i al cap, jo passeig a Llíria tots els dies, vaig a continuar portant a la meva filla al bàsquet o al meu fill al futbol, continuo quedant amb els amics quan puc, sobretot a cada menys, en el tema de córrer, i si va fer-se una cervesa, anem a passejar, fas la vida, i parla la gent estàs comprant en el comerç i te diuen, tal? Bueno, doncs intentes ajudar, intentes fer coses, però no és dir el mitisme, dir, no, jo treballo fins a tal hora. Per tant, quan estic en el carrer no me pots preguntar ninguna cosa. Sí, se desdibuixa, no? Eixa línia entre on està el Jaume Miguel de l'alcaldia i el Jaume Miguel de Sant Amics. Sí, però això també ho he vist en Llíria quan jo era d'ELE. La gent te parava per preguntar-te coses dels comerços, o subvencions, o coses d'estes. O, per exemple, a ma mare, jo estava en casa dinant i de cop per repente apareixia una persona a mitjà del dinar, que igual no sé si t'ha passat a tu també o no, a dir, Fina, que tinc dubte d'un problema de matemàtiques i tinc un examen esta vesprà o demà. Sí, exacte. I aquestes coses passen, i en tota la naturalitat i tot el carinyo del món, mentre la gent també és molt respetuosa, doncs vols continuar endavant. Has notat algun canvi, diguem, en l'entorn personal per ser alcalde? No, en l'entorn personal no. En l'entorn personal, al final, el que pot haver, potser, és una major preocupació dels pares i de tot el món per el que diuen. El que sí que notes és que abans d'entrar en aquests llocs a comprar el pa tots els matins o on vas, i la gent parlava, i mentre parlava, tu ets un més. Arribes als llocs i la gent se calla. La gent se calla. Ostres! La gent se calla i o te canvien el tema, que no passa res. Jo crec que tot el que siga en educació, respecte, de manera constructiva, el que hem de fer és debatre, no discutir, debatre, ¿vale? I estarem a favor d'unes coses, a favor d'altres, tindràs un problema, si te podem ajudar. Per tant, tot el que siga debatre i parlar i raonar, que és una paraula molt nostra, ¿vale? Jo crec que això és el que més he trobat a faltar, no? De que el canvi més gran, que la gent no te diu coses, no t'acaba de comentar coses. Sí, no aquesta falta de comunicació, que potser com t'has convertit de repente en l'alcalde, és com dir que això, no tenir aquesta confiança potser que abans sí que tenia, no? Per a dir-te, això, què passa? No, te xoca, perquè n'hi ha moltes dones, jo he viscut tota la vida en el carrer Major, visc ara molt a proper també, la gent major que coneixes
de tota la vida, quan tens un xicotet, d'un xiquet, tal, no sé què, ara, no, vostè, dic, per favor, si m'has vist néixer. M'has vist néixer, t'has queixat de mi, de mil coses a l'alcaldia. Vos has tirat poalais d'aigua quan jugàvem a la pilota en el carrer. Vos has dit de tot, vaig dir-li a ta mare, i ara me dius de vostè, és que clar, com és l'alcalde, el respecte. No, bueno, a veure, que en tota la realitat del món de confiança anem a parlar. També, si venim d'una situació d'unes alcaldies anteriors, que sí que ja va aquest desnivell, no?, entre que està l'alcalde. Aquest allunyament del poble, a mi avui en dia és complicat no tenir un alcalde més proper al dia a dia. No ho sé, jo sí que procure que la gent se trobe còmoda. Al final, les coses n'hi ha que dir-les, ¿vale? Les coses n'hi ha que dir-les, però procure que la gent pugui tindre tota la confiança per a parlar. De fet, així en l'alcaldia, estàvem l'altre dia també sumant i coses a veure la fulla d'Estel, hem rebut més de 500 persones. És moltíssima gent, és a dir, que és una porta que està oberta a qualsevol veí que tinga un dubte. Algunes coses resolem i, ostres, quina satisfacció, no? I altres coses que, mira, això no és competència nostra. Tenim que continuar, també ajudar-te, però com a mínim l'atendre a les persones jo crec que és una cosa bàsica, no? Una cosa bàsica com a ideologia política i com a ideologia també personal, no? A la gent hi ha que tenir tot el respecte del món i dedicar-los l'atenció que se mereixen. Clar, ara que parlàvem d'aquests canvis, que durant aquests anys que heu estat en l'alcaldia s'ha incrementat el nombre de gent que heu atès, com han anat? Fem un poquet un repàs d'aquests anys que duguem ja al càrrec del poble. Quins canvis heu pogut implementar, com estava la situació abans, com esteu ara? A veure, jo no vaig entrar a valorar el que cada un ha fet, perquè cada un ha fet el que ha pogut i el que ha considerat, no? Sí que és de veres que, igual que Ribó digui que obrigué balcons i portes d'això, nosaltres, dins de la nostra xicota mesura, i a lo millor me poden corregir, no? Que abans també era igual, hem procurat que tot el món tinguera la possibilitat de vindre així, demanar una cita, i la cita s'ha aconseguit ràpidament. Després també jo crec que hem implementat una mesura molt de transparència, que és l'alcalde a peu de carrer. Hem fet molt alcalde a peu de carrer, o alcalde o ajuntament, perquè hem anat l'alcalde i els regidors també. Hem recorregut quasi tots els barris de Llíria, hem anat també a urbanitzacions, no podem anar a tots els punts, per tant diem, en tal punt anem a estar tal dia, anem a tractar a tota la gent que vulgui. És dir, sobretot, facilitar l'accés a les persones que te veuen, millor l'alcaldia és molt complicat, és que he de fer un escrit a l'Ajuntament. No, anem a anar on siga. I després també he fet l'alcalde respon o l'Ajuntament respon, que és, ostres, tots els mesos diem que la gent, ara estem fent un temps més espaciat perquè tampoc volem canviar el format perquè torna a ser més dinàmic i també perquè al final la gent té por a participar. I dius, no és tan complicat trobar-nos i són ciutadans de Llíria. Nosaltres no som una gran capital de 3 milions de persones. Al final, en Llíria, la majoria de les persones, per una afició, perquè han d'estudiar juntes, perquè van els xiquets a un lloc, perquè anem a estudiar música, perquè els pares se coneixen no sé què, el 80% de les persones se coneguem. Per tant, anem a intentar que la gent transmetisca de la manera més còmoda per a ells les seues inquietuds i anem a intentar solventar-les. Quines expectatives tenim per al que resta de la legislatura? Jo crec que ha sigut una legislatura important, ha sigut una legislatura important i de canvis. Ja començàvem en la legislatura anterior, és que la legislatura anterior... Sí, bueno, és que així hem tingut un cas un poquet excepcional en Llíria, des 2 anys. Sí, no, però ara va ser 4 anys, però sí, al final és un model que tu arribes a l'equip de govern, es comences a marcar i tot el món veu que és una cosa important, que és una cosa que val la pena i tot el món continua apostant. La gent, jo crec que, ho he dit moltíssimes vegades, que els éssers humans tenen la grandíssima sort d'oblidar el passat. Jo espero, ho dic perquè resulta que la legislatura anterior tingueren 2 anys de Covid que la gent ni se recorda de la Covid. La gent, la de la Covid, ara perquè està fent més fred este hivern, ara, bueno, no fa ni de broma, però bueno, anem les mascaretes a l'hivern i un gotet de mascaretes, però la gent s'ha oblidat totalment de l'esforç i del sacrifici que se feu aquests 2 anys. És cert que això te va ficar un paró grandíssim. Jo crec que la legislatura va estar marcada per algunes fites importants, no? Una cosa va ser la finalització de l'IES Can de Túria, que jo espero que aquest estiu estigui finalitzat, que va ser una gran demanda. Esta setmana han iniciat, i a partir, jo crec que en 10 o 15 dies veurem molt més de moviment ja del nou col·latge, també, el nou col·latge que va
va al costat de l'IE. Una infraestructura, hem apostat per les infraestructures, bueno, o pels equipaments, perquè els nostres xiquets i xiquetes també puguen fer esport en millors condicions i accedir al canó, que és una... L'altre dia el meu fill me preguntava, pare, no sé què, dic, mira, carinyo, així he vingut jo tota la vida, ara els pares som uns caldosos i us portem en cotxe. Sí, clar. Jo he vingut tota la vida, quan era un camí de terra, que hi havia una perieta al principi i una perieta al final, i així no té bé res, i jo venia en 14 i 13 anys i anàvem caminant. I ara vos he fet un passeig perquè podeu vindre en bicicleta, podeu vindre caminant, podeu vindre en llum. I aquestes coses, la mobilitat, no? La mobilitat sostenible, que tant parlem, doncs això és molt important. El tema de les urbanitzacions, el gran problema de Llíria, no sé si estic avançant a preguntes o coses... No, absolut, per favor, comenta. Ja quan siga el moment tornarem sobre els temes. T'ho dic per el tema del model que hem dit de contribució especials, de començar a dignificar les urbanitzacions. Esperem que abans de l'estiu estiguen 2 urbanitzacions ja en marxa, en obres i tot, i altres que també van a vindre en els projectes, perquè al fi i al cap la gent ha de dir que és de Llíria. La gent ha de dir que és de Llíria. Si la gent està en una urbanització i no se troba volguda o no se troba tal, al final els veïns hauran de pagar el que tenen que pagar, el que corresponga a cadascú, ¿vale? Perquè això la llei ho marca i cada un ha de pagar el que corresponga. Però és que n'hi ha que facilitar i n'hi ha que apostar perquè tot el món en Llíria vinga i se trobi a gust. I després, per mi, l'aspecte més important, que també espero estar en obres en un any i mig, és l'entrada de Llíria de la 14. La 14 és des d'on està el Labor, el Paro, hasta lo que era el DAST abans, a lo de Caulins, allí. I aquesta unitat d'execució és la que té que canviar tota la visió de Llíria, de l'entrada, de dignificar les entrades i també per a poder començar a crear també ocupació, vivendes, blocs de vivendes, també perquè la gent jove pugui també començar a tindre oportunitats d'adquirir vivenda. Precisament era una de les preguntes que voldria fer, el com està el tema de la vivenda, perquè la gent jove avui en dia, hi ha gent que potser tindrà sort a l'hora de aquest relleu generacional, heredarà propietats, no heredarà, mai saps. Però, clar, les possibilitats d'avui en dia d'una persona jove d'adquirir una propietat, parlar de propietat, perquè al final alquilar està pitjor encara, són escasses. Com està el mercat immobiliari en Llíria? Què es pot fer per a... Jo no el conec massa, però no està bé. No està bé, perquè així ve gent, és de veres que prou gent, el problema de que vol adquirir una vivenda. Però dona igual que siga jove, que siga major, hi ha gent que ve i diu jo tinc per llogar, però és que fins i tot el lloguer de gent d'una certa capacitat econòmica de poder pagar uns diners està complicat, però està complicat a Llíria, està complicat a València, està complicat a la Pobla, està complicat pràcticament a Xelva per tindre una... A tot arreu, no? Jo crec que és una de les coses que l'Ajuntament ha de fer, doncs, aquesta zona de Llíria, que és molt demandada, que és la 14, que és la zona a continuació de Mura, si urbanitzem, que a més la gent està per la llavor, i n'hi ha gent que vol construir ahí també, serà una manera també de donar un botet d'agilitat, no? Després els preus, jo crec que si al final hi ha oferta, la demanda també se va adaptant. Clar. I, per exemple, també Llíria té una situació excepcional, no? Perquè Llíria té una divisió prou marcada en la carretera, no? El carrer de Llíria. Tots els barris que tenim, especialment ara a l'altre costat de la plaça, són barris que pràcticament estan en situació bastant... Són desfavorits, anem a dir que són desfavorits. I aquestes zones, com es podrien recuperar per a que siguin més adaptables per a... Estem parlant de la carretera, la zona del Pic, la zona del Pic, el Raval, Barranquet, Aldea Alta... Que precisament esta vesprada tenim una reunió. Sí. Anem a veure. Nosaltres hem fet... N'hi ha un pla de mobilitat urbana de Llíria, que se va aprovar el 2020, després el 2022 s'ha aprovat definitivament, s'han de fer consultes, exposició pública, jornades, tal. Més o menys està considerat per tot el món, i jo crec que a nivell general tu preguntes i la gent està molt consciència de que n'hi ha que reduir l'ús indiscriminat del vehicle, perquè al final fem desplaçaments que no corresponen, que al final els vianants que són més febles han de protegir-se, i que n'hi ha que reduir en molts carrers el trànsit i la velocitat dels vehicles. Per tant, el que anem a proposar esta vespre, perquè és també a petició també dels veïns, quan hem anat per les zones d'ací, ens tenim com l'obligació moral, no?, de presentar una proposta. La proposta va ser, això que és una exclusiva, perquè, bueno, esta vespre se comentarà també, el tema de que anem a fer el que ens han dit els veïns i el que diu el PEMUS. N'hi ha que començar a reorganitzar o reordenar el sentit de molts carrers en direcció única. Per què? Perquè tu tens la possibilitat d'entrar per un carrer i saps per l'altre. Això que te permet
Pues que molta gent que feia desplaçaments innecessaris en cotxe no va fer-los, perquè al final aparcarà on tinga que aparcar i ja està. Te permetrà molta més seguretat per les persones que van caminant. Per què? Perquè van a vindre cotxes en una direcció, no en dos sentits que al final no sé per on me venen els cotxes. Sí, que uns col·lapsaments innecessaris al final. Més seguretat també pas del cotxe, perquè el cotxe a vegades arribaves el morro i no sabies per on te venien la gent. També va ser reducció de CO2, que és un efecte mediambiental. Després també, a l'hora d'aparcar els cotxes, me va alliberar espai, o me va construir un espai per poder aparcar els cotxes amb molta més seguretat. Però què va permetre també? Sobretot, recuperar espai per a les persones. Vale? Si una calçada, un carrer, té de façana a façana 8 metres o 10 metres i tinc 60 de vorera, 60 de vorera i la resta de tot és pel vehicle, al final l'espai és pel vehicle. Si jo aconseguís això, me permetrà moltíssims racons, que després ho explicaré, moltíssims racons que n'hi ha en els barris alts de Llíria, Ho entenc, ho entenc. permetrà recuperar espais per a poder ficar, doncs hem dissenyat el que diguem el kit bàsic, que és el que ens diuen els arquitectes quan passejarem per allí, de ficar un macetero, una llum, una perera, un banc, pintar també d'un color que és de verd, unes coses, i guanyar, recuperar espais per a la ciutadania. Què vaig a fer d'aquests espais? Pues que la gent del veïnat pogués ir a trobar-se. Entonces, Si tu reduïssis, no, perquè si hi ha un sol sentit, ja no tens dos cotxes en la mateixa carretera, guanyes espai peatonal. I a més, en molts xirs, en molts llocs, s'han detectat diferents tipologies que al final el que n'hi ha que fer és recuperar espai per a les persones. Jo, com a persona del barri, podria ir a sentar-me amb els meus amics o les dones majors a sentar-se en una maqueta a xerrar a la fresca, o sigui. És dir, que als barris n'hi ha que donar un valor afegit. Per què? Perquè hi viu molta gent que vol tranquil·litat. Estàs en Llíria i és el teu barri on has nascut, on has crescut i els barris que tenen història. Per tant, el trànsit és molt important, reordenar el trànsit per a poder guanyar espai per a les persones. No se vol eliminar el cotxe, no. El cotxe ha d'estar. A més, convivim en els cotxes tots els dies. El que hem de fer és regular el cotxe, però jo tindré més seguretat també i més tranquil·litat per a meua i tu com a conductor, i després, aquest espai que guanyem, tindre-lo per a les persones. Sí, podem dir que és com la primera fase no per a revaloritzar aquests barris i recuperar-los. Sí. Una obra que s'ha fet ara, que tenia també prou polèmica al principi i tot, és el carrer del Barranquet. ¿Vale? El carrer del Barranquet, al final, és un carrer que estava allí, que estava degradat, no tenia protecció, entonces, aprofitant que allí hi havia gent que se dutxava en aigua, en l'aire, perquè no hi havia prou pressió. Què he fet? En el tema de recuperar i ficar més pressió perquè se puguen dutxar en millors condicions i la potència de l'aigua, un servei bàsic, arribi millor, hem reordenat el carrer. Ara n'hi ha arbres plantats, n'hi ha llocs d'aparcament, se pot haver perdut un o dos, però n'hi ha llocs per aparcar, i aquest carrer se revaloritza. Que tarda la gent en veure-ho o en apreciar-ho? Les persones som resistents al canvi. Quan hi ha un canvi, tots estem allí a veure què passa, no? Però a la llarga, quan deixem les coses, dius, ostres, doncs hem guanyat. Entonces, aquestes coses són les que tenen que anar apostant, no? En xicotets detallets que ens viuen la vida a tots. Clar, ara que has comentat el tema de pàrquings, és un tema que tenim que comentar, que és el tema d'actualitat del poble. Com està el tema dels parquímetres avui en dia? El tema de la zona blava, la polèmica que hi ha hagut. Es pot parlar? No es pot parlar? No, a veure, nosaltres explicarem i Ho dic més que res perquè és un tema que després tornarem al tema de la divisió de Llíria, però ha polaritzat l'opinió. Hi ha gent que està molt en contra, que pareixia que anaven així a fer un boicot, però hi ha gent, en canvi, que està molt d'acord, que pensa que és una mesura molt bona per descongestionar el centre. Anem a veure. Al final hi ha que fer mesures de control de l'aparcament o afavorir l'aparcament. És una mesura que va entrar l'any 98 a Llíria. De fet, les primeres mesures de zona de regulació de l'estacionament per a donar opcions a tothom on poguera rotar i poder aparcar, s'ha fet l'any 98 a Llíria. Se van a fer més mesures en Llíria en l'any 2008, crec que el 2012, però és igual. La gent, jo crec que no sabem ni siquiera exactament què estava pintat, quins carrers estaven de blau. El tema és que nosaltres vos ho explicarem, és que sí que és de veres que no ho hem explicat, però tampoc ningú ens ha donat l'opció ni siquiera d'explicar-ho. Perquè t'has de fer... De fet, avui en dia no es tenim en marxa encara. La zona d'ampliació no està en marxa. La gent mos ha criticat, mos ha insultat, mos ha dit de tot, però ningú ha preguntat. És a dir, jo estic d'acord en que la gent tinguem diferents punts de vista i puguem debatre, tot el mateix debatre. Però jo crec que abans de fer una campanya d'una cosa, transmetir la informació que correspon.
Vale? I és de veres que no l'han comunicat quan tocava. Jo sóc la primera persona que diu que no l'han comunicat, però és que no ens ha donat ni siquiera l'opció mínima De poder fer-ho. de poder fer-ho. És a dir, nosaltres es comença a fer unes llavors prèvies d'això perquè pensem que va tindre un benefici de bé comú per a la majoria de les persones. ¿Vale? I si equivoquem, rectificar no tenen que rectificar, que així no n'hi ha ninguna persona ni ninguna cosa. Total, estem parlant de pintura, eh? No hem amarrat escales hem portat a un altre poble i hem furtat els carrers ni ninguna història. Per la nit, la gent pot aprofitar-los perfectament igual. ¿Vale? Sí, que realment la zona blava és simplement són hores de major afluència. Ho explicarem tranquil·lament perquè és un tema també que jo sé que genera polèmica. A més, jo vull i crec que hem d'explicar-ho com toca i després hi haurà gent que opinarà a favor i sempre en contra. Això és el que toca, ¿vale? Com tot en esta vida. Però al final són dos zones, una zona comercial, l'altra zona és administrativa, ¿vale? En la zona comercial se procura una rotació en hores de que la gent pugui entrar a comprar o adquirir això. Si no estem encaminant-la que vagin les grans superfícies comercials que sí que tenen aparcament i com és gratis, me costa 18 o 20 euros o el que costi pagar una hora, entra ahí i de pas comprar alguna cosa. Ai, i per què no pots parar el Duc de Llíria i entrar a comprar a Catino per dir-te alguna cosa que era impossible parar i a lo millor que van a tindre va ser a Xina, va haver mitja hora gratuïta que van a tindre repartir els comerciants i per el que val, i puc comprar en Catino, i puc comprar a lo millor el Ford de davant, o puc comprar el dels mòbils i no tinc que entrar a un supermercat? Per què no puc donar més opcions perquè la gent en cotxe que està sense metjar-se durant molt de temps, pues, a l'hora de dinar, d'una i mitja a 4 i mitja, no va canviar, és a dir, que no se paga. A les 8 se deixa de pagar. I després també, bueno, explicaré moltes més coses. Igual que la zona administrativa, jo crec que la gent ha de començar a pensar que la zona dels Xusgats van haver 1.000 persones, més de 1.000 persones diàriament en aquella zona d'allí. La zona administrativa és el parc, el que era el parc de l'Aurona. Sí. Soles en el Xusgat van passar més de 1.000 persones al dia. Allí diuen, allà hi ha pàrquing, no, hi ha pàrquing pel xutxe. Perquè no hi ha pàrquing per tota la gent que ve d'abogats, defenses, imputats, testimonis, persones que van a fer tràmits, persones que van a treballar allí a tots els xusgats, que s'espera que si n'hi ha 8 xusgats es comencem a calcular 20 i persones per xusgat. Més a banda, la gent que va al centre metge, més a banda, la gent que va a l'Aurona, la que va a la piscina coberta, la que va a la Mancomunitat, la que va al tema de serveis socials. Tens gent allí... El que va comprar el Ford, que n'hi ha enfront de... Sí, però al final ahí s'han creat uns pàrquings dissuasoris que al final n'hi haurà 4 opcions. Per supost, cada un triarà la que vulgui, però n'hi haurà. El que vulgui podrà anar caminant. Molt sana, jo vaig caminant, sempre el que pugui més. La segona opció serà utilitzar el transport públic pels matins, que el platanito nostre, l'autobús, ens porta fins allí i per a la gent major és gratuït. ¿Vale? I la tercera opció serà dir, no, jo sóc més xulo que un 8, jo vinc així i me gaste 20 cèntims, perquè la primera mitja hora és gratis. ¿Vale? Me gaste 20 cèntims i vaig entrar a aparcar en la porta del centre de salut, o a la porta del Big One, o a la porta del Xusgat, perfecte, perquè mitja hora almenys sols tindré de temps. O no, jo vull aparcar en el pàrquing que tinc en Censals, en el pàrquing que tinc en l'àrea de la cooperativa, que està darrere del pavelló, o vull aparcar en la zona de l'Avinguda dels Furs, que són gratuïts. En el Google Maps me dona 3 minuts caminant. Pues jo què sé, tots que tenim rellotgets d'estos d'activitat, pues el fiquem i diu, vaig a fer 200 passos ara. 200 passos. 200 passos, que n'hi ha, no arriba a 300 metres. Pim, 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 i ja està. Però bueno, aquestes coses és de veres que haurem d'explicar-les seriosament i com toca. Temps al temps, no? No, però estarem parlant en qüestió, de fet no ha entrat encara en funcionament, estem parlant que això també millor en 15 dies una cosa així, ho expliquem i ja està. Ho explicarem tot com toca i espero que la gent també tinga mateix interès que ha tingut per a no atendre res més, a també atendre això, i després que la gent madure un poquetet i pugui de manera objectiva veure els pros i els contres de tot, les accions. Ara anem a canviar de... Ja hem tocat els temes més polèmics, més de legislatura. Volem parlar un poc de nosaltres, anem a parlar un poc de la gent jove. Llíria és un poble que estem molt contents perquè ha començat a fer iniciatives per a la gent major, la llar de la persona major ha tornat a funcionament després de molts anys, han tornat a tenir aquestes activitats i estem molt contents perquè per fi les persones majors tenen un espai per a que poder reunir-se. Ara bé, nosaltres, els joves, també ens preguntem quan podem tindre un espai així per a nosaltres. Joves em referís, evidentment, perquè
xiquets més xicotes sí que tenen els seus espais, els parcs i demés, però parlem de persones ja a partir de 16, 17 anys, no? Fins als 20 i pico. Quins espais no podrien comptar o tindrien la possibilitat de, o n'hi ha idees a futur de fer per als joves? A veure, venim ara mateix de l'Espai Jove, hem començat un curs que és el JOB, de Joves Oportunitats, estàvem ahí parlant, estàvem mirant-ho. Si has començar allí també a dinamitzar un poc més, perquè és molt complicat pel col·lectiu. ¿vale? Pel col·lectiu, per les aficions o per les maneres que cada un té de relacionar-se. No? Jo veig al meu fill que va fer-se de 7 anys ara, i li dic, vine així, i no vol anar ahí. Al final, vosaltres voleu fer altre tipus de Sí, vida, clar, nosaltres altre així- tipus d'iniciatives diferents. No? Claro, igual posem damunt de la taula la idea de fer una iniciativa i després dius, ostres, jo no aniria. Claro, ahí n'hi ha un... Sí, és complicat, no? És complicat perquè, a més, la manera de relacionar-se és molt diferent a la que se relacionàvem nosaltres fa 30 i pico d'anys, ¿vale? És molt diferent. Però sí que és de veres, que jo crec que hem posat una línia, de fet, hem duplicat el pressupost en joventut, ¿vale? En joventut, del que n'hi havia, perquè estem fent moltes iniciatives. Algunes arribaran, altres t'agradaran més, altres t'agradaran menys. Sí que és de veres, especialment, que una de les coses que més sorprengui a mi va ser quan es començàvem a fer lo del tema dels zombis. Ah, sí, clar. ¿vale? Que això hi ha molta gent que tipus d'activitats d'aquestes les agrada molt, pues perquè eren 400 persones, quasi tota gent jove, ¿vale? Gent jove, en fi, des de xiquets fins moltíssima gent de 20 anys pelats o fins 30 anys correguen per Llíria, jugant d'aquestes coses, no? Pues, vols fer iniciatives d'aquestes coses, sí que és de veres també que estem apostant també per fer una programació cultural més juvenil, ¿vale? En el sentit de que jo crec que ja canviarem les festes de Sant Vicent, hem anat també modernitzant-les, bueno, pensant-les. Ara després parlen de festes, jo soc molt fan de les festes de Sant Vicent. Hem canviat-les, i després també anem a crear ara un tipus circuit, que porten la companya des d'Educació, Joventut i Igualtat, tot, de fer una cosa que a mi personalment m'agraden, però jo crec que a la gent jove també m'agrada molt, són el tipus monòlegs d'humor, que n'hi ha un circuit en València que està molt bé, a més de molt prestigi, ¿vale? Segurament el mes que ve, no sé si es pot dir o no es pot dir, però Maria Juan, que és una persona de molt de tiro i de molt de renom a nivell d'això, i moltíssimes coses. Per què? Perquè la gent jove, per exemple, vingui el Cabra Fotuda, en les festes de Sant Miquel, que són tipus d'humor que a la gent jove que considera de 30 i pico a 20 i algo, pues a aquesta gent li agrada molt aquest tipus d'espectacles. Quan volem fer-ho? Pues volem fer-ho també segurament divendres per la nit. Perquè pues, divendres allà a les 10, en algun lloc que pugui haver un tipus... És algo periòdic, no? Estem parlant? Sí, volem començar a crear un hàbit, de que la gent pugui anar, si poden reunir-se, fer una cervesa, estigues ahí, se fa l'actuació, durem alguna cosa, la gent, després ja cada un fa la seva marxa de poder anar on considere, però començar també a crear tots els hàbits d'activitats també per a totes les edats, no? I per a la gent jove també, que no siga tot relacionat amb discomòbils. Perquè així pareix que si per a la gent jove has de fer alguna cosa, ha de ser una discomòbil. Sí, i no pot ser tot... Té que involucrar. Clar, no pot ser tot discomòbils, perquè al final la gent no pot estar fomentant el consum d'alcohol. Això no es correspon. Clar. També, jo tenia en ment, no? Perquè, per exemple, si no recorde mal, en Vilamarxant hi ha espais, no? Que són autogestionats per els joves, i són espais en els propis joves s'encarreguen de tindre un futbolí, un billar, o d'inclús organitzar activitats els mateixos joves. Vull dir, tampoc té que vindre tot des de l'Ajuntament les iniciatives. Cabria la possibilitat, no?, d'inclús mirar alguna cosa així? A veure, l'Ajuntament de Llíria al final treu subvencions. Subvencions culturals, per associacions culturals, per associacions socials, per entitats esportives, per activitats de no sé què. És a dir, si al final vinguera gent i digui, nosaltres volem organitzar activitats d'aquest tipus i volíem autogestionar-les. Nosaltres, una de les idees que teníem, per aquí falta, primer que era la infraestructura bàsica, que era lo de Casa Caporcar. Caporcar, l'espai que traguérem ahí i tal, tenim el projecte i el projecte anem a presentar-lo a subvencions europees. Per què? Perquè estem parlant d'una inversió considerable partint de la infraestructura. Jo sempre ho he comentat, jo vaig anar a Berlín quan va caure el mur, a poc de caure el mur, i me xoca molt que creuàrem a l'altre costat, era un moment d'eclusió total, a Berlín, i el que me xocava molt és que hi havia com naus abandonades antigues, abandonades perquè eren d'empreses, i estaven autogestionades per gent jove. Al final, la gent jove allí hi havia una expressió creativa i cultural grandíssima, no? De gent pintant, d'altres fent música, doncs jo crec que hem d'anar
a fer coses i dices, però tot, com tu has dit, no pot ser l'Ajuntament. Al final, si les associacions o entitats o algo volen fer activitats d'aquestes, a millor seria qüestió, podríem parlar-ho i dir, doncs hem de treure una línia de subvencions o una ajuda o alguna manera també de poder col·laborar. L'altre dia estàvem... Entenc també que és complicat, disculpa, Sí. entenc també que és complicat perquè és un poquet és que es menja la cola, no? Diguem, n'hi ha gent que potser no ho fa perquè no sap si ho pot fer, l'Ajuntament tampoc ho fa perquè no sap si n'hi ha gent que puga dur-ho, llavors és com Però ahí tornem, qui dona el primer ahí cas, tornem, no? ahí tornem al principi de tot, el que estàvem comentant. Parlem? Parlem? Sí, és que no n'hi ha res més. És dir, jo tinc una idea, jo considero que aquesta idea pot ser bona per a Llíria, i no s'ha fet mai. S'ha fet en un altre lloc? Sí, en tal municipi s'ha fet. Ostres, doncs ho hauran gestionat. Si ho han gestionat, anem a veure de quina manera ho han gestionat. N'hi ha unes bases per poder-te ajudar en subvencions? Sí. Doncs vale. Que no ho ha fet ningú, que som els pioners? Doncs costarà més. Però anem a parlar, a veure Com es pot fer? Com es pot fer? Sí, jo crec que la base de tot... L'altre dia estàvem... Estos Nadals, ¿vale? Estos Nadals per les vesprades. Era el famoso tardeo. ¿Vale? Pues tardeo i... Molt fan del tardeo. ¿Vale? No, a mi m'agrada. I jo per la nit considero que n'hi ha més molèsties pel veïnat. Però que una persona, un establiment, vulgui ficar a les 6 de la vesprà en hivern, potser a les 7:30 en estiu, una barra allí, una persona punxa música, hasta les 10 de la nit. Jo no veig el problema. No, jo li dic, és que igual, i ho he comentat també als regidors, igual hi ha que tenir una línia de subvencions o algo, si ens ho demanen, per a poder ajudar a un tardeo a l'any, no a cada casa, no a fer a tots ahí que estàs. Per què? Perquè potser, si estàs fent una dinamització de l'espai, del carrer, que la gent la tens així, hi ha bon ambient, i tanques a una hora, que la gent se pot anar, perquè no és excusa ja de poder dormir, sinó, anem a molestar els veïnats, sí, però a les 10 hem tancat. Realment. A les 10 hem tancat. Claro. És a dir, dinamitzem l'espai, tenim a la gent de Llíria, generem ocupació, generem activitat així, generem bona sensació entre els habitants, generem comboi, i això ens beneficia com a poble. Jo aquestes coses crec que n'hi ha que explorar-les totes. No, totalment. Bé, ens hem desviat un poquet a la festa, Com vaig a tu tornar a digues. acabar la situació dels joves i després tornem a la festa, que està tot programat. Els joves, no? La situació educativa de Llíria. En quina situació se trobem avui en dia? Perquè Llíria sempre ha tingut el problema, bueno, el nostre molt que va anar Civilino i jo, un servidor, anàvem a anar a un institut que encara no està finalitzat. O sigui, fa quasi 20 anys anàvem a anar a un institut que se va acabar, en teoria, este any. Bueno, jo entri en l'any 80 algo, sí. 80 algo en l'institut, l'aulari era provisional i l'aulari continua estant sigue allí. provisional. Si no passa res, l'institut estarà acabat aquest estiu. Mhm. Aquest estiu potser hasta setembre, però estarà acabat aquest estiu. El col·latge comença estos dies, com hem comentat. I una cosa molt important també per a l'educació i sobretot per a la gent jove que ja dona el pas, que són estudiants de Llíria però se'n van a València, és el tema de la línia d'autobús que va haver a les Sí, ho facultats. vaig veure fa... Val? Jo crec que això sí que és una notícia satisfactòria i positiva per a tota la joventut. Ja ha de ser a partir de l'estiu, però tindre autobús directe de Llíria, Tarongers, Politècnic i al revés va ser un gran pas. És una... Perquè jo me'n Com a recordo... estudiant, jo ja no tinc la necessitat d'anar a València, però penso que és... Sí. I és que l'altra opció incapacita totalment a una persona que gasta el transport públic. Necessita estar... A mi, situació personal meva, jo costava 1 hora i mitja a plegar a la meva aula. Sí, sí. Tinc que alçar-me 3 o 4 hores antes d'entrar. I arribar en els transbordaments i que coincidisca. coincidisca tot. Claro, exacte. Sí. Conta, va, què més vols que... Estem així, és que ha sigut culpa meva, Jo reconec que he estat a parlar i he desviat l'atenció de tots els temes. En absolut. T'he trencat el guió. L'antic és Camp de Túria. Vam escoltar en l'entrevista a Llíria de Tall que la seva idea és reconvertir-ho, no?, en l'Escola Oficial d'Idiomes. Quin plan es té per a veure, aquesta això iniciativa? crec que ho hem dit públicament i s'ha dit moltes voltes. La idea és que l'IES Camp de Túria, el vell, va ser una part, i a més vull tramitar també la conselleria, ens falta fer ja el pas formal, que també, fins que no estiguen les hores molt més avançades, no volien tampoc portar endavant, i Escola Oficial d'Idiomes i Escola d'Adults. Escola d'Adults perquè al final l'Escola d'Adults porta 20 anys, també com el peregrinatge del desert, que estiguin 40 anys per ir rodant, doncs tots porten pràcticament el mateix i jo crec que s'hi mereix. Hi ha moltíssima gent que va allí i que fa una activitat. Alguns
educativa de reglar, i també en tallers de manualitats o coses que la gent demanda també, i jo crec que han d'estar en unes condicions també més dignes. Clar, totalment. Parlant també de tema d'aules, no? Ara mateix ens trobem en una situació d'exàmens. La població de Llíria està tota congregant a la biblioteca o en sa casa estudiant, i molta gent de la nostra edat ens demana o reclama, no?, un espai per a poder dur aquesta activitat correctament, perquè al final una biblioteca és un espai de consulta o de reflexió, no és un espai perquè estiguen ple de gent en els apunts. Hi ha alguna iniciativa per a poder donar solució a... Ara mateix, a veure, ara mateix està l'horari de la biblioteca, està extensiu. Sé que també, que no sé els horaris, però sé també que Multiusos també està fent aquesta funció diversos dies, i la idea també és que quan recuperem el VIES, pues, a banda de l'escola d'adults, pues, que puguin haver aules, perquè al fi i al cap, si tenim a guard, sí que és horari lectiu, com aquí que diu, però pues, si t'ha de tindre també unes aules per a que la gent se pugui reunir i estudiar. Clar, això és una idea que volia proposar, el fet de tenir els instituts públics, que realment, a lo millor, per les vesprades, no sé si per les vesprades tenen algun ús o estan oberts al públic, estar a aquestes aules, no?, encara que fora obertes o d'alguna manera, per a que la gent pugui anar a estudiar. Quan siga l'IES Can de Túria retorne EOI Escola d'Adults, jo crec que és el momentet de tindre ahir aules per a estudiar. Una cosa que jo soc d'una altra generació, perquè jo he estudiat tota la vida en casa. Jo anava a la biblioteca i me despistava. A la que veia que uno s'alçava, se me n'eixava... Sí, quan vaig així jo també, va. No hi havia manera, sí, no hi havia manera. Me marejava moltíssim. Però bueno, ara la gent, jo veig que la gent de la biblioteca està fent moltes hores allí per estudiar. Què més, no? També estem en un món també que les situacions familiars canvien, també, a lo millor la casa ja no s'ha convertit en el millor espai per estudiar, depèn de la situació familiar. Però, bueno, ara anem a deixar de banda el tema dels estudis, que jo pense que... I anem a lo que de veres importa als joves, que és la festa. La festa. Ara anem a lo bo. No, després d'estudiar i haver-se guanyat tot, després van de festa. Ja podem parlar de festa. Però primer s'ho han guanyat i han treballat i estudiat. No crec que la gent pensi igual. Sí. La festa. Jo tinc que reconèixer una cosa, a càmera, no sé quina de les dos puc mirar, aquella, i és que jo no vinc a les festes de Llíria. No és a les festes de Llíria. Jo no vinc a les festes de Llíria perquè a mi m'han paregut roïnes tota la vida. Sempre quan tenia l'edat del teu fill, sí que era molt fan, jo estava en tots els puestos, la meva mare crec que no s'ha gastat més diners en gasolina duent-me a totes les festes de la contornar, però jo sempre he tingut un dilema en Llíria i penso que després m'agradaria relacionar-ho en el sentir-se de Llíria, no? Tu veus la gent dels seus pobles, no? Els propis quintos que s'organitzen, se desfan per la festa i després s'aplegues així i a les 2 estàs en casa. No. És una situació, vull dir, realment així en Llíria té una situació complicada que, clar, al final també tenim que parlar que són festes, no són festes de tota Llíria, són festes de la Puríssima, festes del Remei, festes de Sant Miquel, però, clar, el Llíria de peu és difícil, i sobretot per la gent més jove, dir, ostres, és que jo, en el meu poble, pues sí, m'ho passe bé, perquè tinc tardeo, tinc no sé què, però jo a les 2:30, 3, estic dormint, o estic en Casusi, tots estem en Casusi. Una situació complicada. A les 4 del matí anar a casa replegant és bona hora, no? I a les 4 ja toca plegar, no? A veure, hi ha una part que és objectiva i una part que són percepcions. I la percepció són personals de cada un i a tot mos toca. Jo estic convençut de que si agarrem este full, un boli, i es començarem a apuntar i a ficar dies, activitats i coses, se sorprendríeu de la quantitat d'activitat interessant que tenim en Llíria. De fet, és l'activitat cultural més potent de tota la comarca i de moltes comarques del voltant en diferència. L'altre dia fer un teatre que se verem, un teatre de primer nivell que estaven ahí fent-lo, que vas a València val 18 euros. Així valia 3 euros i estigui molt bé. Però ja diguem, algo que no sigui tan cultural. Anem a passar a algo més d'esplai, de poder dir. Llíria és Llíria. Llíria és Llíria, ¿vale? Això... És un espai segur, no? Pots parlar de lo que vulguis, és un espai segur. No ho dic per això, ho dic perquè Llíria és Llíria en el sentit de que tu vas als pobles per així, que són molt més xicotets, i tenen el que s'ha dit, els quintos. Els quintos t'organitzen la festa i tal, i t'organitzen 3 festes a l'any, de categoria, 3 festes a l'any, per guanyar diners ells. Molt bé. Perfecte. I te les fan en una carpa i estan allí i facis més fred que fred. Sí, ho sé. Vale. Tot el que tu digues. Ostres, Llíria tens les festes partides de 2 barris.
2 barris. Que la gent que normalment va a una, a altra vegades no va. Bueno, pues, perquè la gent desaprofita el 50% de la capacitat de Llíria. Si Llíria som el 100% tots, i si una persona t'està fent una festa exclusivitat i tens possibilitat de gastar una festa, m'ho la festa i quan te faig a la festa, vaig a la teva festa. I després venen les festes de Sant Vicent i de Sant Miquel. Més a banda, pel mig cauen també moltes activitats i tal. Tenim el Túria Fest, que és una activitat que potser a vostra no us agrada tant, però És una molt bona iniciativa. una Molt iniciativa d'èxit. l'empresa portar 3.000 persones. Guany d'estar esperant que porti unes 6.000 persones. És un festival. Per tant, opcions n'hi ha. Ara, hem de saber que en Llíria estem molts dies en festa, però que una festa és Sant Francesc o la Puríssima, l'altra és el Remei. Que n'hi ha que aprofitar-les i beneficiar-se de les dos, perquè fan bones festes. Al final, ojo, que els que venen així poden anar als pobles xicotets, més xicotets de la comarca, no fan millors festes que estos en una setmana. Clar. Ara, que realment jo he fet la comparació a l'hora sobretot de la quantitat de festa que tenim al mateix dia, no? De dir, bueno, és que me'n vas de festa a una disco mòbil i a les 2 estic en casa, però realment vas per fora i dius, no, jo en Llíria, sí, he començat les festes en agost, sí, no? I en octubre seguís de festa. Però tu tens un altre avantatge. Després també, en Llíria, les festes solen, els dies que més solen donar el permís és fins a les 4 del matí. 4 del matí, perquè fas una activitat en el carrer i a les 4 del matí... Perquè en Llíria sí que sols és a les 4 i a 3 pobles potser donen més. Per què ens pregunten els altres pobles a nosaltres per què donem hasta les 4 i es donen hasta menys? Però els pobles que diuen després que estan donant més temps, pues no sé, nosaltres legalment tu ens donen hasta una hora. Nosaltres donem hasta les 4. Jo crec que hasta les 4 el Patí Sant Francesc o el Patí el Remei vas bé i ja està bé. Perquè el que ve al costat diu, i hasta les 4 del matí és una bona hora. Perquè a més, a les 4 del matí, quan te quedes moltes voltes mirant la festa, te dones compte que a les 4 del matí queden la meitat de la meitat dels que estaven. Per tant, jo crec que és una bona hora per donar. Després tens l'opció que Llíria ha tingut ara, el que era Vaivén, que passa un lío, que ara són Jardines. Tens una discoteca o una cosa que està en Llíria que està fins a les 6 del matí, crec que és una cosa així, que també te dona l'opció de poder ampliar la festa. Però després, per exemple, l'any passat, en festes de Sant Vicent, i enguany, serà per l'estil, tingués festa el divendres, tingués festa el dissabte, tingués festa el diumenge, tingués festa el dilluns. Des de Sant Vicent no tinc ninguna queixa. No tinc ninguna queixa. Que hasta la gent dius, tot no pot ser alcohol i música, i rock and roll. Alcohol i rock and roll no pot ser. Però és de veres que tu tens molta opció, després, en festa de Sant Miquel, fem en la mitja en faller. Que la gent, ostres, que no són els falleros. No. Els falleros és una part també de Llíria. I portem una orquestra així, que estigué de categoria. ¿Vale? I era un canvi d'estos desplegables que estiguérem així també fins a les 4 del matí pràcticament. Ostres, doncs és un altre dia més de festa que n'hi ha opció. És a dir, passa que la gent ha de participar en les festes. Perquè ens ha passat a tots, Per què me'n vaig a la festa del poble del costat i quina festa més bona, i l'orquestra que estan portant d'allí va la meitat, o és la meitat de bona que està en el teu poble i en el teu poble? No, és que està mon pare, és que està ma mare, és que me mira la dona i s'ha d'ahir que la conec. Ara, jo això ho entenc, després passa l'època en què estàs mirant això i te dona igual, estàs allí, la teva cervesa o la teva Coca-Cola, xerrant i parlant, i no hi ha cap problema. També la gent hem de donar un pas i dir, hem de valorar el que és nostre, i ho té d'orgull. Si les festes de Llíria són bones o estem fent una cosa bona, siga el Remei, siga el Sant Francesc, siga l'Ajuntament, o siga els Falleros, doncs participem. Jo crec que més bonic que participar a les festes del teu poble i que no passa res. Però és de veres que ens dona un potet de por que ens vegin... El xiquet ha begut. El xiquet ha begut. I totes les coses s'afecten també un poquetet. I això és normal, I també la possibilitat de la creació d'un recinte, perquè al final s'entén, vull dir, igual nosaltres som joves ara, però també aconseguim posar-se en la posició de la persona major. Al final, una persona que el dia següent... Nosaltres tenim experiència, però major no som, tenim experiència. No ho dia per vostè. Vostè no. No, però ho dic perquè, clar, a les 4 del matí, inclús, i siguent jove ja a al matí mentre descansa a treballar, dius, me foto la nit. I la creació d'un espai on es puga fer això sense molestar a ningú. El tenim, de fet hem adquirit pràcticament quasi tots els terrenys ja, va el Canó, va el Canó i ahir va el Rin de Firal. Ara, el Rin de Firal volíem portar la fira allí ja, no hi ha cap problema, a la que se descuidem allí ja, resulta que ficar la terra que està allí és terra de cultiu, no aguanta el pes, doncs tenim que fer una reforma, que sí que tenim el projecte ja encamanat i pràcticament finalitzat, per poder fer l'execució. Per què? Perquè tu, moltes festes, no que traslladar-les allí, que és on se feu el Túria Fest.
Claro. Per què? Estàs allí, estàs a les 5 del matí, que 5 del matí ja és bona hora. En el canó, en una ras que te pots morir. Sí, bueno, però al millor estem parlant d'hivern, però quan estàs parlant d'abril, Sí, no, de maig, de juny, i pues, també quan estàs a gust, quan estàs a gust en un lloc, Hi ha molta el gent, fred se el fred és nota relatiu, menys, sí, sí, clar. el fred no es nota tant, sí. Però aquest espai també el tenim, ¿vale? Que sí que és de veres que és un projecte que jo crec que en els pròxims temps també se presentarà a tota la ciutadania i parlarem d'ell. O sigui, la idea seria un poc, no? Perquè també m'agradaria haver... Bueno, anava a preguntar sobre el recinte ferial. La idea és un poc aquest espai, no?, que anem a convertir en recinte ferial, que siga reutilitzable en aquest tipus El recinte ferial, al final, és un espai on fer activitats que la ciutadania te demana, però que en el centre de la ciutat no volem. Això són persones humanes. Tots volem fer festa, tots volem fer... Sí, a tothom li agrada la Fira de Sant Miquel hasta que la té davant de sí, casa. però a la porta de la casa no. Claro. Per tant, fa falta aquestes coses. N'hi ha moltes coses que hem de saber que en el segle XXI han de ir fora del nucli urbà i han d'anar a un recinte ferial. Per què? Perquè el que vulgui a festa estiga tota la festa que vulgui, si no hi ha cap problema. Però el que no vulgui a la festa no se la tinga perquè tampoc tragar. Perquè l'aguante de les persones estem en un estrès que cada vegada és major. Claro. Entonces, n'hi ha que favorir que el que vulgui a festa tingui les possibilitats de festa. D'acord. I aleshores, parlant ara del recinte ferial, no? Que evidentment la fira està enfocat a la Fira de Sant Miquel. Què hi ha de les festes de Sant Miquel? És possible fer uns festeros de tota Llíria? Perquè realment les festes de Sant Miquel, en teoria, o sigui, el que passa que són coses que s'han anat oblidant, són les festes de tothom, són les festes de tot el poble, perquè Sant Miquel és el patró principal del poble. I abans hi havia festeros de Sant Miquel. Avui en dia això és possible recuperar? Jo Com has no- dit, uns quintos de Llíria? Jo no he conegut el festival de Sant Miquel, jo no s'he conegut. Se pot parlar totes les coses. Ara, al final la gent tindrà clar de que fer festes n'hi ha que treballar. Jo no sé si Llíria tindria la capacitat d'aguant de les persones De fer de fer, tanta de festa. fer, de treure també festers per una festa més. Jo no sé si tenia la capacitat d'organització, ¿vale? Perquè al fi i al cap, al final la gent se té que involucrar, si vol festes se té que involucrar, i això és treball. No sé, i festes de Sant Miquel tenen un xiutet problema en la tradició nostra d'avui en dia. Abans no, abans era la cosa agrícola, és que unes festes que te venen després de les festes de Sant Francesc, de festes del Remei, de tot l'estiu que tot se'n bambat per tot el que se podia bambar i més per tots els llocs. T'arriba a setembre, comença a fer-te pitjor l'oratge, canvia, bueno, no que cas que canvia molt perquè l'oratge ja està boig en el tema del canvi climàtic, i dius, ja tinc que tornar a fer unes altres festes més i tornar a eixir quan tinc que estudiar, treballar i tal. És el gran hàndicap que té les festes de Sant Miquel, no? El que, si les festes de Sant Miquel se feren en juny, bueno, i se les supetarien tot. Perquè les ganes que tenim tots Les d'eixir... primeres, tot el món ahí serien una força sí, cap a... però el problema és que quan venen ja les últimes, arriben totes les persones ja un poquet ja desgastades. Clar, és que... Ho dic perquè, ja per continuar en la següent temàtica, Llíria té un problema que és, no sé si fins a quin punt és identitari o no, i és que, com bé parlàveu en el podcast, de que n'hi ha gent que al final és més d'una part de Llíria que de Llíria. O sigui, per comentar el meu exemple, no? Jo quan m'he anat fora a estudiar, a treballar, el que fora, sobretot en l'àmbit de la música, perquè damunt és el que... Sí. No, sí, tu dones, jo soc de València, d'un poble de Llíria. Tu eres de la Unió o del Clarín. Sí, sí. I a títol personal jo sempre he contestat una cosa que la gent m'ha mirat raro i és perquè, no, jo sóc de Llíria. Però perquè també en ma casa jo tinc els dos. Ma mare és del Clarín, mon pare ha sigut professor de la Unió tota la vida i jo no m'he sentit mai més d'un o que d'altre. Si he anat a la Unió, això ho tinc, això no se pot negar. On has tocat tu? On? En la Unió. Però clar, però no m'he sentit mai en aquesta divisió tan fracturada. I com bé va dir Vicent l'altre dia, no? Pues, sempre tens, per davant de ser Llíria, tens, no, soy Clarín, de la Puríssima, del Raval, del Remei, de no sé què. Hi ha alguna possibilitat d'aconseguir que això anem més enllà? Que parlem de Llíria en volta de parlar de barris o de divisions? Perquè en altres pobles sí que tenen aquest sentiment d'orgull. I nosaltres també ho parlarem, per exemple, en Paco Gorrea, de que no sé fins a quin punt podem sentir-nos orgullosos de ser de Llíria. A veure, jo crec que Llíria ha progressat com no ho ha fet ni en cap altre poble en els anys 60, 50, 70, gràcies a la música. I gràcies a que hi ha dues societats i una rivalitat màxima i una exigència màxima, de qualitat, ¿vale? Perquè a més era música de qualitat. De fet, ton pare és professor d'això, però n'hi ha barbaritats de gent que viu de la música. Barbaritats de gent de Llíria que ha viscut de la música. Per tant, Són ambaixadors, al final del poble. ha sigut una empresa de generar llocs de treball
i art i qualitat, no? I a més són ambaixadors per mig món, gent que és de Llíria. De fet, el que tu has dit és de veres. En molts llocs que vas, quan dius Llíria, dius del Reino de la Unió. Ei, si la gent que dius, i este com ho sabrà? Exacte, això no ho he comentat. I este com ha vingut i tal. No, entonces, aquestes coses de veres que això ens ha fet com a motor de societat. Avui en dia la societat és diferent, no està aquesta rivalitat. M'agradaria que anem al certamen les dos una altra volta i aquesta rivalitat tornar-la... Però sobretot per rivalitat de superació, no? De tornar a fer... De revitalitzar. De revitalitzar, no? Jo crec que això donaria molta vida i molt del poble. Però nosaltres el que hem de treballar és perquè la gent diga... La gent al final, tot el que treballa, estudia o viu, a Llíria. Aquesta és la gent que ens preocupa i la gent que ha de dir jo soc de Llíria. Hi ha molts motius... Jo penso que el principal problema que n'hi ha ahí és el tema urbanístic. Llíria és un desgaví urbanístic total. M'agradaria haver-ho comentat abans, però és que a mi personalment, ara que has dit el tema urbanístic, a mi la paraula xaletero me causa disgust, perquè nota que n'hi ha en el poble a cert desapego, no? Aquesta gent és com, no, són xaleteros, no són del poble, i és com, aquesta gent és igual de... Primer perquè és gent com tu, com jo, s'ha criat en Llíria i simplement avui en dia viuen en un xalet, o gent que és del poble. Xaleteros tenia més que veure quan jo era jovenet, quan jo era xicotet, ¿vale? Perquè venien als xalets i venien en estiu, venien les motets a Llíria i venien, a lo millor, 3 vegades a l'any. I els 3 mesos d'estiu i després desapareixien. És de veres que avui en dia les urbanitzacions han de ser barris. Per això n'hi ha que anar integrant i que tinguin els serveis mínims perquè la gent diga, ostres, jo visc... Perquè jo quan d'obri en València o en Benimaclet o en Burjassot on siga, la Ixeta missa l'aigua bé i la tira i va pel clavegram i tinc llum, i així en Llíria no. Doncs hem de treballar per aquestes coses, perquè abans la gent venia i jo tenia una caseta a la muntanya, que era una parança de meu abuelo de fa 100 anys, tenia uns bancals i era una caseta de parança de casa al Tort i de lo que se feia, però te diuen dels anys 40-50 que se fa allí, fa anar a fer paelles, i ells s'han quedat a dormir. Avui en dia ens denunciarien a tots si quedem a dormir allí. És a dir, que aquestes coses han anat canviant, per tant, hi ha que treballar perquè la gent que avui ha vindre així tinga una vivenda que siga en condicions. Vols que siga primera o segona ocupació? Vale, però estar en condicions. I això és innegable, perquè avui en dia la gent no vol veure ni del pou de la cisterna que tenim això, ni vols tindre una bateria per carregar el motorer que rep la llum, ni vols el wifi, o vosaltres el primer que feu és el wifi. I si no té wifi no m'interessa anar allà, perquè aquestes coses n'hi ha que tindre. Sí, i ja si no té cobertura ja olvidem. Això ja és suïcidi total, això ja és caos. Exacte. Clar, però com bé has dit, i també comentaves l'altre dia, sí que és veritat que aquesta gent al final viu un poc desapegar del poble, però perquè la distància física és innegable. Sí. O sigui, encara que, com has dit, l'interès i les iniciatives estan encaminades a crear més barris de Llíria, extramurs, podríem dir, més ravals, però realment, clar, aquesta gent, quina vinculació té en el poble? Com podem fer que se senta de Llíria? Jo crec que si al final la gent veu que la vivenda o el lloc on està, l'accés és fàcil, té unes condicions que no és inferior a la gent que viu en altres espais físics, no? Serà molt important perquè després n'hi ha que integrar la gent. Com és possible? Com és possible? Aquesta pregunta jo me la faig a vegades, no? Jo imagino que la gent que vingui a viure a Llíria en una època o una altra sabria on anava a viure. Alguna gent ha vingut més força millor per el tema econòmic o pel xalet dels pares o per la vivenda dels pares o famílies, el que sigui. Però la majoria de la gent se suposa que quan va a viure a un lloc utilitza el colatge, sap el pavelló o el camp de futbol o sap coses. És possible que hi ha gent que diria 20 anys o 25 anys i l'has cantat en la vida al Clarín o a la Unió, per ficar-te un exemple. O que no has vingut mai a veure l'Església de la Sang. I aquestes coses són les que hem de... Perquè és que nosaltres, però no hi ha gent que és de Llíria que viu en el Cogollet, en el Rovell de l'Ou, i també ha cantat a l'Església de la Sang o els banys àrabs. És a dir, que al final tenim un patrimoni i una riquesa cultural que hem de treure pit. És que la tenim nosaltres, és que això la tenim així, això no se pot crear, això ni se pot comprar ni la pot girar qualsevol altre municipi. La tens perquè la història t'ha portat ahí. Això és el que n'hi ha que també fomentar i que la gent veja que ser de Llíria, a banda de moltes coses, té intangibles que val la pena i coses per conèixer i disfrutar. I la gent, nosaltres hem de ser ambaixadors perquè la gent les conega, però la gent que vinga de fora a dir, i està a la guarda també, a dir, ostres, el municipi que estic vivint, ostres, és que n'hi ha unes termes romanes que són les millors fora de Roma. Ostres, és que n'hi ha dos teatres que no es té ningú municipi de la província de València. Hi hauríem moltes capitals de província d'Espanya. Entonces, les coses
jo crec que s'ha de combinar tot. Nosaltres estar orgullosos i ensenyar-ho, i la gent de fora punxar-la perquè tinga ese cuquet de curiositat, no?, de saber on està vivint. Clar. Nosaltres farem un capítol, dels primers capítols que farem, estava dedicat un poc a la identitat del poble, no? A la idea de si podíem convertir-se o no en una ciutat dormitori. I parlàvem molt de també el pes, no?, que tenien les associacions, tant musicals com culturals, com falles, el que sigui, per a vertebrar un poc el territori. Clar, al final des de l'Ajuntament no se pot gestionar tot de fer que ja vingueu que si tenim el millor del món. Sí que pues, n'hi hauria iniciatives, per exemple, que les termes siguin oberts per a tot el món, o diferents canvis, a l'hora dels teatres, més activitats en els teatres, que al final, com ben dit, són coses que haurien de gestionar-se a través de les associacions, perquè ara aquest teixit, no? Igual que n'hi ha gent que no ha entrat a la Unió tota la vida, en la vida, també potser n'hi hauria que veure, no?, si poden aconseguir que aquesta afició a la música aplegui al final la gent que no siga del poble, perquè com bé sabem, mos ve molt de naixement. No? Sí. Tu és que eres de família de no sé què, te toca Clarín, tu te toca la Unió, tu a la rondalla. No, va, no va. Clar, tenim que fomentar-nos que aquestes associacions aconseguisquen mantenir el caràcter cultural del poble, perquè si no s'anem a convertir, com bé diem, en una ciutat dormitori, pa bé o pa mal, perquè tu pots ser una ciutat dormitori sense deixar de ser poble o deixant de ser poble. Sí. No. Anem a veure, la comarca està en creixement. Això és innegable. M'està arribant ja la població. N'hi ha municipis que han perdut la identitat. Municipis veïns nostres han perdut la identitat que tenien com a poble. Si un municipi té 5.000 habitants i per ara tindre 25.000, i dels 5.000 ha passat a 10.000... Qui és de veres del poble? Clar. I quines tradicions són les del poble? Clar. Què fem en aquest poble? Perquè, clar, si tu... La sort que tenim encara és que de les 25.000 habitants que n'hi ha, 15.000 teníem en l'any 92, quan estàvem en ACB. És a dir, que has tingut un creixement progressiu. Per tant, les tradicions, l'essència, aquestes coses les mantens. Per què? Perquè jo vull anar a viure a un poble, o al meu poble. El meu poble és el meu poble, que és Llíria. Jo anava a València a dir a la facultat. Vaig al meu poble, tu tens poble? Jo tinc poble. Tu des de la capital te quedes sense res. Jo tinc poble. ¿Vale? És a dir, que el dia tot l'orgull del món. Però jo vull tindre les tradicions del meu poble. Jo vull tindre el bàsquet, vull tindre la música, vull tindre el fet de Sant Vicent i de Sant Miquel, el Raval, que és la Puríssima, clar, i el Remei. Quan parlo d'això no dic d'eliminar-ho tot i unificar-ho com si fos una bola. I a veure si les coses són identificatòries nostres. Per què? Perquè són les coses que hem amat des de xicotets. Si perdem els orígens, perdem l'identitat. És a dir, que hem de fer que la gent que vinga a Llíria, que diga, jo tinc interès en integrar-me en un lloc o en un altre, o en cap, però conèixer-ho tot i participar de tots els puestos. Eixa feina també és responsabilitat de tots els veïns de Llíria, de que el que tenim se mantinga i que la gent de fora o els nous vinguts que estan així, que ho aprecien i ho valoren. I crec que estem tant una xapa així i un rotllo que estem pegant dels dos que no veig. De fet, no, en absolut, de fet, era l'última gran pregunta que teníem per a tu. Ara era simplement si volies dirigir-te als teus conciutadans en esta magnífica càmera i si volies comentar-li alguna cosa. Ja, perquè sí, ha sigut una això, però vas dir si tenim... Jo crec que ho hem tocat tots els temes possibles per haver... Hi ha moltes coses que no hem pogut, tampoc volíem fer molt llarg, perquè al final volíem fer un poquet informal i demés, encara que potser s'hem anat en alguns temes delicats, però al final també, este programa i tot el fem al final per als nostres oients i perquè, igual que tu estàs així, perquè t'agrada el teu poble i vols fer tot el que vulguis, per nosaltres és la nostra manera de contribuir. I és d'agrair, que gent jove tinga ganes de fer iniciatives d'estes, ojo, que no són senzilles. Això s'ha encarregat el Civilino, que és el que fa la màgia. No, però és important. A veure, al final jo crec que hem tocat tots els temes, no? Jo crec que tenim un gran poble i una gran gent, gent més important del que moltes vegades valorem. Hem tingut primeres espases en moltíssimes coses, però després hem tingut moltíssima gent de base, que és la que ha sustentat que les associacions de Llíria es mantinguen i funcionen. I això ho han fet els llirians des de que vivíem en el tossal de Sant Miquel fins avui en dia. Per tant, jo crec que la gent té que estar molt orgullosa del seu poble, treure pit del seu poble i treballar pel seu poble, cada un en les seues associacions, aficions o inquietuds, no? Però que jo crec que anem a pegar-li una volta, un menetxol a Llíria, una sacsà, per a que Llíria progresse. I, per supost, ho farem amb tota la intenció i carinyo del món. I, si no, doncs rectificarem o reconeixerem que ens hem equivocat,
però que el que sí que no va quedar per descomptat o no anem a fer és no treballar. L'opció de no actuar és tan greu el perill de no fer alguna cosa que anem a actuar. ¿Vale? Perquè dius, no, si fas això, ho aconseguiràs. Si no ho fas, però i no fer res? Tu saps el cost d'oportunitat de no fer res? Anem a treballar i anem a intentar consensuar amb les persones. Però està mort. Clar. Anem a consensuar amb tota la gent. I jo crec que Llíria se mereix ser de veres capital de comarca. Però ser capital de comarca, jo ho he dit moltes voltes, la gent m'acaba dient a primers, no és el mateix ser una ciutat gran que una gran ciutat. Nosaltres volem ser una gran ciutat. ¿Vale? Perquè jo no vull tindre 50.000 habitants en Llíria. No, és que en Llíria de créixer 50.000 habitants, però no s'aclariríem. Sí, no podem gestionar 25.000 que tenim. Correcte, no s'aclarim això. No, però volem ser una ciutat gran. Gran què vol dir? En cultura, en educació, en tradicions, en festes, en personal humà de primer nivell, en ocupació, en empreses. Això és el que volem. I que la gent treballi en mobilitat sostenible perquè tothom pugui anar a tots els puestos, en que tota la gent tingui servicis. Això és el que hem de gestionar, el que hem de treballar. I a partir d'ahí, tot el que vinga serà benvingut, no? Però volem ser una gran ciutat. Jo crec que és, al final, la manera de motivar a tot el món de manera individual perquè de tots puguem fer un col·lectiu del bé comú, no? De fer Llíria, referent. Estic orgullós del meu poble, Llíria. Moltíssimes gràcies, Juan Manuel. A vosaltres. I ho sent molt si al final he xerrat massa. En absolut. O sea, moltíssimes gràcies, Juan Miguel, per esta entrevista. Esperem que l'hagis disfrutat, sobretot. Sí. I a nostres oients per escoltar-nos avui. Així que, sense més dilació, moltes gràcies per escoltar-nos i ser felices. Molt bé. Moltes gràcies, molta sort en el programa i que tingueu molts anys d'èxit. Esperem. Molt bé.